Ja ha finalitzat la primera part de les obres de la façana del Palau de Requesens. Es tracta d'un projecte que es va iniciar l'any 2017 i que té com a objectiu treballar amb el MNAC per aconseguir que el Palau esdevingui un centre d'interpretació de l'època del Renaixement. De moment, doncs, ha finalitzat la primera fase que es va iniciar el gener del 2019 i ha consistit en la rehabilitació de la façana del Palau, el reforç de l'estructura en les parts més malmeses i la millora de la coberta i la retirada dels elements superposats al terrat. El Palau està considerat un bé d'interès nacional i la intervenció s'ha dut a terme seguint les directrius de la Diputació de Barcelona i amb la validació de la Comissió de Patrimoni de la Generalitat de Catalunya. En aquest sentit, la façana pretén ser una interpretació de l'antiga que ja hi havia al segle XIX. No han acabat tal com havíem previst inicialment, però no pas per un problema, sinó per un objectiu polític en tant en quant el projecte ha de continuar en els propers mesos. I això és el que volem esvair, els dubtes de que molta gent ara diu escolta, però la façana acabarà així com ha acabat? La façana ja està feta, però és evident que falten alguns elements que s'acabaran incorporant en el que ha de ser la continuïtat de les obres, ja no només de reforma de la façana, sinó de reforma de tot el Palau dels Requesens. L'Ajuntament ha anunciat en una roda de premsa que la segona part s'iniciarà com a molt tard el 2021 i es focalitzarà a l'interior de l'immoble i alhora a les façanes del carrer Major i Boters. Per fer-ho, compta amb una subvenció d'1 milió d'euros per part del Fons de Desenvolupament Europeu FEDER. Que són molt exigents en el termini d'execució i de compliment d'aquesta subvenció. I és això el que va provocar i va motivar que tot just des del mateix juliol ja vam començar a treballar aquest projecte, que és un projecte que cal dir que és amb diversos actors. Això vol dir que estem dissenyant un projecte executiu, un projecte de reforma del Palau dels Requesens, que està concebent des del primer moment ja el fons documental que vindrà per tal de dotar de contingut aquest centre d'interpretació de l'època del Renaixement i per tant estem avançant al mateix ritme el que és el projecte executiu de la reforma del Palau dels Requesens amb aquest objectiu final que ha d'estimular la cultura i ha d'estimular també el turisme a Molins de Rei. Ara s'està dissenyant el projecte executiu que té previst aprovar-se durant el primer trimestre de 2020. A continuació tindrà lloc el procés d'adjudicació de l'obra. L'alcalde considera que és un objectiu de mandat i preveu que el primer trimestre del 2021 les obres finalment puguin començar, un nucli que pretén convertir-se així en un pol d'activitat i de cultura de la vila.